Bé, amb la renúncia d'avui no em vull allargar molt, però sí que algunes coses em permeto compartir-les amb tots vosaltres. Regidors i regidores, interventor, secretari, il·lustres, santcugatencs, família, al fons, companys i companyes. En la renúncia d'avui, la CUP exercim el que en diem la participació política radical. Uns entren, d'altres marxen, per fer d'aquesta casa la casa de tots, una casa viva, participada i ventilada. Soc plenament conscient que la cosa no va amb mi, però no puc negar que per mi és un moment important tot allò viscut i après, o sigui que, si em permeteu com a excepció, avui per primera i última vegada parli en primera persona, evidentment del femení. Vull agrair en primer lloc tota la tasca dels regidors que m'han precedit i dels equips que els han acompanyat. La seva feina és present, és la roca necessària de cada dia i és present com un fil roig que s'estira i ens ajuda a mantenir el nord quan a vegades doncs, perdem la brúixola. En Guim, l'Ignasi, el Ramon, la Lourdes, el Marco... Serà difícil això, eh? L'Aniol, l'Alba, el Pex, la Míriam, el Pau, l'Enric, sou Far i sou Pilar i avui us vull donar les gràcies també públicament per això. També vagi per davant la gratitud a l'Assemblea i a tots els simpatitzants de la CUP, que fa gairebé 8 anys em van encomanar l'alta tasca de portar la seva veu. A tots vosaltres i d'entrada, doncs, disculpes pels errors, els assumeixo com a propis. I enhorabona per les victòries que només poden ser col·lectives perquè són les millors i de fet són les úniques victòries. Militar un projecte com aquest ha sigut un honor tan immens només a l'alçada de l'immens que és el propòsit. També de forma obligada m'he d'aturar en aquesta constatació, que tots i totes coneixeu, darrere cada persona que es dedica a la representació política o que té càrrecs de molta responsabilitat, hi ha algú que la sosté. Ai, pensava que no ploraria. I que l'acompanya, i que s'encarrega d'aquelles obligacions que li són pròpies. En aquest sentit, només puc donar les gràcies a l'Ivan pel compromís personal, però sobretot pel compromís polític d'entendre que la seva contribució passava per ajudar-me i acompanyar-me. Posar la vida al centre és reconèixer aquells qui la fan possible. Gràcies a tot cor. Són uns temps estranys, molt sentits, i sembla que res engresqui genuïnament. Veig amb preocupació una desafecció amb la política representativa i amb els projectes col·lectius, i crec que el menysteniment generalitzat, no?, que a vegades vivim i que sentim, els que som càrrecs electes a la política ha de ser un dels nostres principals adversaris. El broc gros, la desídia, la crítica mesquina, maniquea i dirigida, tots sou iguals, deixa un espai ample a aquelles opcions que aspiren a perpetuar-se el poder com a ofici o pitjor, les ultradretes, feixistes, que avancen sense dilació. Els mediocres aspiren a confondre's en la classe política i els feixistes directament a treure'n rèdit oportunista. És un imperatiu moral l'exemplaritat i la defensa de la vella consigna fusteriana. Tota política que no fem nosaltres serà feta contra nosaltres. Soc, saben els meus companys, una pesada i ferma defensora del potencial transformador que el pot tenir la feina que des d'un ajuntament es fa. Els límits són molts, però els revolucionaris mai ens podem encantar amb els límits. No ens han d'interessar o almenys no ens hi hem de centrar en ells. Cal buscar les escletxes i no perdre l'objectiu de vista. Servitud als interessos de les majories socials. Cal explorar les possibilitats i convertir en conquesta cada límit que traspassem i evidenciar amb cada petita victòria o derrota, fins i tot també, que vivim en un sistema econòmic desfermat i caníbal, que no entén d'igualtat, de drets ni de vida. Els ajuntaments són la nostra trinxera inabandonable. Allò que tenim organitzadament i col·lectiva per plantar cara a l'absurd, per ordenar... Són la nostra trinxera inabandonable, per ordenar i protegir l'essencial. La pandèmia ha estat una demostració cristal·lina. I això no vol dir caure en el possibilisme ni conformar-se a gestionar les engrunes del sistema, sinó que significa caminar amb la mirada en un horitzó més ample, però sense deixar de caminar. Significa guanyar parcel·les, ni que siguin petites, a les externalitzacions, feminitzar les accions, redistribuir la riquesa. Fer les coses amb entusiasme i amb rigor. L'orgull d'obeir només el que creiem just, però mai immòbils, sempre fent camí. Aquesta no és feina de dos dies, ni d'un mandat, ni de persones soles. Només de granets en granets poden construir alternatives als models vigents. Ciutats inclusives, com les que somiem, socialment justes, més lliures, feministes, saludables, més grans... I en aquest sentit és molt el camí traçat i estic molt orgullosa d'aquest govern i de la feina feta.
i de l'aportació de la meva candidatura, però caldrà paciència per totes bandes, pedagogia i tossuderia, perquè els canvis generen resistències i a vegades ens haurem d'explicar encara moltes més vegades. I parlant d'aquest mandat, confesso que no sabia que es podia sostenir tanta responsabilitat i no sabia que la responsabilitat no és quelcom eteri, sinó que s'infiltra en cadascun dels músculs, s'enfila per l'esquena i pot arribar a fer mal físic. Ui. Amb cada targeta amb una D, cada història de violència masclista, cada infant desatès, cada ancià sol, cada desnonament, cada corredissa per buscar allotjament alternatiu, cada persona que m'ha demanat responsabilitats per alguna de les misèries que genera aquest sistema i aquesta societat, he sigut conscient del que havien dipositat en nosaltres la gent que ens va decidir votar. Seria d'una arrogància brutal concebre la incidència en la vida material de les persones com una política de segon ordre o menor. Uf, gràcies. Mira, sí, primera vegada. I tot i que sabem que fins que no hi hagi un canvi profund, una transformació en el sistema econòmic vigent, ens ho diu no només el sentit comú, ens ho diuen els 5 desnonaments que hi ha en aquesta ciutat, però també la desigualtat aquesta setmana, la desigualtat creixent i fins i tot les altes temperatures i un planeta que s'esgota, no podrem erradicar la desigualtat ni haurem acabat amb la nostra feina. No es pot abandonar cap pas que ens porti, per petit que sigui, que demostri que una societat organitzada en valors comuns i no en dividends no és només necessària, sinó que és possible. Cada victòria a l'individualisme, al que hay de lo mío, a la invisibilització de determinats col·lectius, a l'atomització, al clientelisme, a la corrupció, cada conquesta de drets i millores, cada perfeccionament de la democràcia, cada acció feta i pensada per majories, té un impacte en la gent i es multiplica per mil. Cadascun d'aquests impactes són el nostre patrimoni. Cadascun d'aquests impactes són el camí que volem recórrer sense pausa. No hem dit a tothom que sí. Hem dit que no moltes vegades. Hem dit la veritat. Sempre i totes i cadascuna de les decisions les hem pres partint, basculant en una mateixa balança. A qui serveix això? Serveix a una majoria? Disjuntives, a vegades amargues, a vegades incomprensibles, però fets reals molt significatius. Deixeu-me que en digui només uns quants. Drets socials, aquest àmbit que tinc l'orgull de comandar i que a partir de demà comandarà el Marco, ha passat d'un pressupost, el 2019, pressupostat de 5.342.000, a 9.721.000 euros executats al 2020 o 9.722.000 euros executats al 2021. I tot aquest augment de despesa social, que pot ser molt o pot ser res, s'ha traduït en ajuts a l'escolaritat, ajuts als casals d'estiu, projectes d'innovació social per a l'habitatge com el primer la llar o les llars compartides, punts d'assessorament al lloguer, la cooperativa de cures, un feminisme que no ha cessat de créixer, el pla d'igualtat de feminisme, la campanya dels camions contra el masclisme, per dir algunes, el protocol contra les violències en espais d'oci, la celebració de dates assenyalades, augment de la cartera de serveis al pla d'entorn, la creació del SAI, creació de la taula de diagnòstic educatiu de la ciutat i sobretot, la capacitat de treballar amb la societat civil organitzada colze a colze amb voluntat d'entesa i de construcció. Però també en clau de consolidació. També han servit aquests diners, però també les premisses que ens han guiat en clau de consolidació, amb la creació de l'equip de seguiment d'habitatge o el de primeres atencions, en clau de difusió i universalització dels drets, el catàleg de serveis, les campanyes de difusió específiques, els missatges massius a les famílies en risc d'exclusió, la visibilització de les polítiques socials. En clau d'ordenació i d'equitat en l'accés. No cal passar per serveis socials i allà ja veurem què passa. No, la gent té dret a saber quins drets pot accedir. El reglament d'accés a l'habitatge, on per primer cop podran accedir les persones en situació administrativa no regular. El fons social, que hem augmentat el 25%. La millora en la participació dels col·lectius, el reglament d'ajuts. No em vull allargar, però la feina ha estat ingent i la veritat és que n'estic orgullosa. Amb el mantra de l'assistencialisme a la garantia de drets, perquè creiem que lluny d'estigmes i de marginalitats, la xarxa de protecció social és un dret que totes hem de sentir-nos propi i defensar si s'escau. I sí, hem tingut contradiccions. Les nostres contradiccions són les nostres esperances. Les dues úniques receptes que conec per no tenir contradiccions són, en primer lloc, no tenir principis ni ideologia, aspirar només a gestionar, qui dia passa anys empeny, subordinar cada acció a la permanència individual o corporativista en aquest mateix lloc que ocupes. No genera contradiccions aquesta opció. L'altra és, per descomptat, no tenir cap tipus d'incidència ni de transcendència en el teu entorn immediat ni material. Sostenir idees a l'aire i no contraposar-les amb cap altre ni amb cap altre principi de realitat. Així les idees resten immaculades, però inofensives.
Són, en definitiva, les contradiccions, la nostra esperança política, perquè seran sinònim de reflexió profunda, de capacitat de canvi, d'assumpció d'accions, de responsabilitat, de verb i d'estar presents en aquest món que habitem i el dia que no ens tinguem haurem perdut el rumb. Gairebé acabo. Gratitud absoluta a aquest equip de govern que va entrar amb el canvi a la retina i que s'ha deixat hores i hores de feina i que li ha lidiat amb el mandat més estrany i difícil mai vist. Sé que el recordarem sempre. Vull subratllar l'energia i la predisposició perquè tot tingui sentit des d'aquesta diferència, a fer les coses millor, més per tothom, més transparents, més reals. No he vist en 3 anys ni un moment de desídia, sí de flaquesa, d'errors, de discrepàncies, però en aquesta complexitat crec que hem sabut ser dignes de l'oportunitat històrica que hem protagonitzat i en especial, vull dir també, doncs, de la Mireia i del Pere, on amb les nostres diferències i estranyeses, no?, hem sabut construir des del respecte a la diferència un espai estable de confiança i de no subordinació i amb el vostre permís diria que hem exportat una miqueta el model assembleari de la CUP. Crec que no molt, no us penseu, però crec que en això rau el respecte absolut al repte que entomàvem i sobretot a la gent que representem. Els i les treballadores públiques, comunicació, serveis jurídics, consergeria, secretaria, intervenció, tota aquesta colla de guardians del bé públic, no?, que són absolutament imprescindibles. Moltíssimes gràcies, especialment avui toca drets socials. Aquí vaig tenir l'ocasió d'acomiadar-me i avui he tingut també. Només unes paraules. No és fàcil ser la línia del front d'un sistema imperfecte i sovint insuficient. Posar la cara per cada decisió i intentar acompanyar les persones que s'hi adrecen a l'administració per seguir amb la vida. La vostra fortalesa moral ha sigut inspiradora. He d'admetre que al principi vaig tenir treballs de sobreposar-me a algunes situacions amb les que li dieu cada dia quan les coneixia de prop. He plorat força, també ho admeto. En aquesta ciutat ja de desigualtat tenia molta. I reivindico la humanitat i la responsabilitat que ens travessa per fer política. Reivindico ser menys dures i més sensibles, però admeto amb admiració la seva tasca i aprofito l'última tabeu que tinc per reivindicar la figura dels professionals de la protecció social, que si visquéssim en una ciutat madura serien segurament un estament reconegut, imprescindible i completament patrimonialitzat. Vull fer una especial menció a la cap de servei i a les caps d'acció que han agafat responsabilitats aquests anys, han encarnat el que és la responsabilitat de sostenir la cura de les persones més vulnerables. He après molt d'aquesta grandesa. M'ha recordat molt el que deia el Che, hay que endurecerse sin perder jamás la ternura, i crec que en són un bon paradigma. Els i les treballadores públiques sou l'autèntic baluart de l'administració, guardadors de la funció i el sentit de fer per al bé comú. Vull dir una última cosa, és a les persones grans, amb discapacitat, als nens, als joves, a tots els col·lectius minoritzats, a les dones, als trans, a la classe treballadora d'aquesta ciutat, que mai més ningú us faci sentir que no sou dignes de la vostra ciutat. I finalment, no us desitjaré sort i encerts, perquè ho odio, odio aquesta frase, perdoneu, és molt... però sempre m'ha semblat que era fiar coses com molt importants a un element atzarós. No? Us encomanaré, si puc, tota la meva impaciència pel canvi. Desitjaré que tingueu sempre afinada la perseverança, que cal, l'administració, la reflexió i la fortalesa d'estimar el que una creu sense fissures. Que visqui la unitat popular i que visqui un Sant Cugat per tothom.